Este dissabte i diumenge, 21 i 22 de maig, tenim un país per construir. El Bloc celebra el seu 7è congrés per decidir cap a on ha d'anar el nacionalisme valencià. Nosaltres ho tenim clar. Volem un país valencià amb justícia social, on les persones puguen viure dignament i que no deixe a ningú enrere. On els drets de totes i tots estiguen per damunt dels privilegis d'uns pocs. Un país que estime la seva llengua, la seva cultura i el seu territori. Un país divers i obert amb mirada feminista. Un país digne sense corruptes ni corruptors. I és el valencianisme qui ho ha de fer possible. Un valencianisme modern, integrador i sense complexos. Un valencianisme que treballa des dels col·lectius locals, les comarques, els ajuntaments i el govern, per una majoria política i social. Per un país valencià amb un futur de sobirania i llibertat. També fas falta per a construir el país que volem, per a construir el bloc que volem. Per això, este dissabte i diumenge, vine al Congrés del Bloc. Jo vaig al Congrés del Bloc. Jo hi vaig. Jo vaig al Congrés. Jo vaig al Congrés del Bloc. Jo vaig al Congrés. Jo hi vaig. Jo vaig al Congrés. Jo vaig al Congrés del Bloc. Jo també hi vaig. Jo vaig al Congrés del Bloc. Jo hi vaig. Jo vaig al Congrés. Jo vaig al Congrés del Bloc. Jo també vaig al Congrés del Bloc.